El projecte de l'Audiència és un projecte que fa l'Ajuntament. En aquest any estem treballant l'associacionisme. És un projecte para conocer a gente nueva, para abrir a otros institutos. Donant noves idees als joves que podem donar a l'Ajuntament per realitzar-les. Dar a conocer nuestros intereses para que se pueda mejorar todo lo que nos ofrecen. Per millorar l'estància dels joves Esplugues i també la nostra relació amb la nostra ciutat també. I es tracta que els joves puguin participar una mica d'una manera en política i que se senti part integrant, no només diguem-ne d'un lloc tancat com pot ser un institut, sinó que també senti ell que és una peça integrant i activa de la societat. Las primeras sesiones nos preguntaban por las aficiones. Y nos agrupamos en función de estos. El que hem fet és com pluja d'idees quasi cada dia del que necessitaven i què podíem fer per cobrir aquesta necessitat. Sí, com podíem fer-ho o com podíem millorar les coses que juguen. Y fuimos haciendo propuestas que luego trabajábamos entre toda la clase, corregíamos, mejorábamos, exponíamos entre todos. Para finalmente traerlas aquí a la trobada d'Intercentres. Van venir unes certes entitats d'Esplugues. En una fila pues, havia diferents tipus d'entitats. Estaven els castellers, els del club de handball. Ens vam adonar que no teníem la suficient informació de les entitats d'Esplugues, que quasi ningú coneixia res. Las conocimos, nos explicaron qué era lo que hacían, cómo trabajaban, cuándo, dónde. Nosaltres som la xarxa de dones emprenedores d'Esplugues amb perspectiva de gènere. Nosaltres som de les Cafèries Escapidalet. Som el Club Handball Esplugues. Bé, nosaltres som l'entitat Corals Musicorum. Bé, som els Castellers d'Esplugues. Som membres de l'Associació Esportiva Penya Esplugues. Les entitats d'Esplugues i d'altres municipis es troben que no tenen relleu generacional, que els adults acaben de participar i els joves pues, no acaben d'entrar en aquesta dinàmica, i aquest projecte va una mica en aquest sentit. El que es vol aconseguir amb aquest projecte és que els joves participin, que tinguin visibilitat. Ells no poden votar, però sí que poden tenir una participació política i poden participar donant la seva veu i donant idees, perquè moltes vegades tenen moltes idees que no poden compartir d'una altra manera. És donar-los aquesta oportunitat. Por Esplugues nosotros lo que podemos hacer es involucrarnos en estas asociaciones, participar. Ayudar al barrio, abrir la mente y cosas así por el estilo. Abrirse a más gente y ayudar una miqueta lo que es el voluntariat, en plan recollir la brossa o anar als esplais, ajudar a fer de monitors, alguna cosa d'aquestes. Doncs si l'Ajuntament escolta, pues, els joves podem participar. Podem ajudar i hem de donar peu a que vagi molt bé la cosa.
Para mí este proyecto ha sido muy positivo. He conocido un montón de cosas de Esplugas que no conocía, y asociaciones y entidades. Sirve para hacer ver a los jóvenes que tanto Esplugas está haciendo algo por ellos y ellos están haciendo algo por Esplugas. Hem donat bones idees, que crec que als joves els agradarà, i si surten endavant, pues estarà molt bé. És molt important perquè també nosaltres creiem que no tenim, que no podem decidir, que no tenim veu, però sí que tenim, i és important que ens facin saber que sí que tenim. Més juntes per aquí! Vinga, va! Vamos! Vinga! Ai, ai, va! Vinga! No voleu fer res? No. Res, segur? Un crit, un crit, vinga! Vamos! Vinga, un cal! Apropeu-vos més, home! Thank you.